Hola, com esteu? Us vull presentar aquests sites que he creat per explicar el projecte de creació de pàgines web en el qual hem estat fent feina aquests darrers mesos amb l'alumnat de 6a de CEI Sort de Facers. Ens vàrem apuntar a finals del mes de desembre, principis de gener, a través de la Fundació .cat i la seva filial Watts.cat, que és qui organitza i desenvolupa tot el tema del concurs de creació de pàgines web. Me vaig posar en contacte amb ells, vaig trobar amb gent molt simpàtica i molt atenta que me van facilitar tot el procés de punt-me i com ho havien de fer per allotjar les diferents pàgines web. I a partir d'aquí ens vàrem posar a fer feina en l'alumnat de 6a. De quina manera? Primer de tot, vàrem fer parelles, vàrem fer grups de 2, qualcun de 3, perquè havien de quadrar el número d'alumnat que hi havia a cada aula, i ens va sortir 9 pàgines web de cada una de les aules. Per tant, 9 per 3, 27 pàgines web que tenim creades en diferents temàtiques, que ara vos passaré a explicar. Jo, per començar, els vaig elaborar un Padlet a l'alumnat per començar a fer-los entendre de què anava tot això. I aquest Padlet constava d'un enllaç a Watts.cat, allà on hi ha tota la informació del concurs, un altre enllaç en les bases únicament del concurs. S'ha de dir que aquí hi ha diferents, premis o concursos, que és per primari, per batxiller, per fins a quart d'ESO, per FP, per aplicacions. Nosaltres ens hem apuntat a la de primari i després la temàtica que s'havia de triar. Si pitjam aquí, veureu que la temàtica és de l'Objectiu 2030 de Nacions Unides, de l'Agenda Sostenible de Nacions Unides. Per tant, també això va ser una feina prèvia de que l'alumnat va anar clicant i recercant segons les seves afinitats, quina li podria agradar més o quina hi veia més potencial. És vera que aquests són uns objectius globals i mundials a nivell del món, però jo els vaig encoratjar a que ho focalitzassin en la realitat del CUDI, de Mallorca o de les Illes Balears, no molt més enllà. Per tant, cada grup de treball se va apuntar un llistat, ja varen començar a pensar què podrien posar a les seves pàgines web i jo, a través de Watts.cat, que me varen facilitar diferents codis, vaig inscriure, que també va ser una feina que no havia fet mai, vaig inscriure les 27 webs a dondominio.es. Per tant, també va ser una feina bastant laboriosa d'anar creant, que no hi hagués un domini ja triat, triar un nom que fos de qualque manera fàcil de recordar, que fos enginyós, i res. Quan ho varen tenir tot fet, la següent passa va ser començar des d'una plantilla en blanc, absolutament en blanc. L'aplicació que hem empleat ja és una aplicació, de webmasters professionals, que és el WordPress, que el 80-90% de pàgines web en el món estan creades amb aquestes plantilles, i vaig donar certa llibertat a l'alumnat que pogués triar la plantilla que més se pogués adequar a les seves necessitats o així com trobava que havia d'enfocar la pàgina web. S'ha de dir que tant ells com jo hem anat rompent sostres tecnològics, hem après bastant, en sabem molt més ara que no fa 2 mesos enrere, i l'alumnat, com veus aquí, en aquest simbol 1, tenim 3 colors, el color groc són les 9 de 6A, el color turquesa són les 9 de 6B i el color vermell són les 9 de 6C. Si us fixeu en les lletres petites, la vida submarina de na Holly de Nerea, Ballant pel clima de na Naya i na Sara, i així podreu llegir qui ho ha fet i això. Si surten aquests logos és perquè en el moment que ho vaig guardar ja tenien un logo posat aquí, que és el logo que solen sortir a les pàgines web aquí en el racó. Veus aquí? Aquí no surt. Res. I estem amb això, que ara nosaltres ja estem per acabar en aquestes alçades de curs per entregar les pàgines web i vàrem fer, al darrere de tot, una fitxa perquè el jurat que ens ha de valorar pugui veure de què va aquestes pàgines web. Així, per tant, tenim una fitxa, allà on hi ha un enllaç a la web, qui els ha fetes, de quin curs, un enllaç a CEIP, un enllaç a crear webs, la finalitat, a qui va dirigit, drets de protecció, que això sí, també el concurs ens ho demanava i s'ha de fer, i una valoració per la qual diguéssim en el jurat que està bé aquesta pàgina web. Per tant, això és la feina, vos anim a anar